Aquí, com pots veure, hi han les set terrasses que conformen el Barba-roja. Ho vam plantar al sistema antic perquè teníem les plantes que teníem i les vam anar distribuint segons la mida dels bancals i seguint les corbes naturals del terreny. Hi ha xarel·lo vermell, garnatxa negra i dos tipus de sumoll. Es cull tot junt quan la maduració considerem que està oportuna i es fa el sistema ancestral. Bueno, aquí, com podeu veure, que és el sumoll, la gran oblidada del Penedès, que va arribar quasi a extingir-se. Quedaven unes poques hectàrees a la zona de Salomó, Mas Llorenç, i parlant amb pagesos vells que encara en tenien, vam recuperar fusta i la vam portar cap aquí a les muntanyes. Amb en Josep Mitjans vam decidir incloure-la en aquest ancestral tan fantàstic. És una varietat que ens dona una frescor especial, dona una singularitat molt típica i que en el mètode ancestral creiem que s'expressa en la seva màxima esplendor. Aquí tenim la garnatxa negra. Aquesta sí que és totalment del Pla de Manlleu. Vaig agafar les vinyes d'un company, les vergues d'un company de les últimes vinyes de garnatxa que quedaven al Pla de Manlleu. I aquesta és la que aporta la tanta frescor, tants aromes. És una de les meves preferides, vaja. El que tenim aquí és la tercera de les varietats que coneixerem avui. És el xarel·lo vermell, que a diferència del xarel·lo es veu clarament a les fulles que té pigment i a més doncs es veu el raïm, no? Que ens dona aquest color rosat tan bonic. I aquest sí que realment va arribar a estar en perill d'extinció, que només quedaven dues vinyes a Mas Llorenç i algunes aquí a les cabanyes Vilobí. Fins i tot l'administració l'havia mig descatalogat com a varietat. Totalment. I gràcies a la feina dels cellers, doncs, que s'ha recuperat i s'han fet grans vins d'una varietat ancestral, antiga, nostra, que jo la considero la Pinot Noir local, nostra, no? Que és una varietat fantàstica, amb molt de futur. Tenen l'escumós de la seva vinya. És singular, però té una part molt xula, molt fresca. El seu vermell és més de la part d'aquesta salina, mineral, sí. Molt super, super elegant, no? I estructura una miqueta. I estructura, però és una mica el seu vermell, diria, la part que té el caràcter, no? O sigui, el caràcter, la katana. L'atenció. I la garnatxa, però la part d'aquesta més de fruita madur. Salut i Barba-roja. Això mateix. Llarga vida al vi.